Els partits de l'oposició miren amb desconfiança el pla estratègic que va presentar el govern la setmana passada. Consideren que es tracta d'un moviment electoralista quan es troben a l'equador del mandat. Diverses entitats de la ciutat critiquen el model de Sant Jordi a Reus aquest 2021. De fet, asseguren que se'ls ha expulsat de la festa que habitualment es feia a la plaça Mercadal i enguany al Parc Sant Jordi. El Reus Deportiu Miró recupera el camí de la victòria amb un 5-0 contra el Club Patí Voltregà al Palau d'Esports, un partit que els ha permès mostrar-se amb confiança de cara als pròxims enfrontaments. I aquest diumenge el Teatre Bartrina ha viscut el musical de petit format Pels carrerons de darrere, una història forjada a partir de dos personatges oposats que es troben en una parada d'autobús. Benvinguts al Notícies. Després que el govern municipal hagi presentat públicament els primers passos per tal de redactar un pla estratègic de ciutat, l'oposició es mira ara aquest document d'esquitllèbit. Asseguren que es tracta d'un moviment electoralista, per bé que també consideren que cal participar-hi per responsabilitat ciutadana. L'oposició en bloc assegura que la voluntat del govern de redactar un pla estratègic és una argúcia electoralista. Coincideixen que no s'entén que tot plegat es plantegi a dos anys vista d'unes eleccions municipals i al ben mig d'un mandat. El PSC tampoc veu lògic que s'hagi enterrat l'anterior pla estratègic que data del 2010 i que ja contemplava amb un ampli consens social, i defensa que governar també és abordar el dia a dia. Andreu Martín diu que la idea d'un pla estratègic a 10 anys vista no pot servir d'excusa per no tirar endavant altres urgències. No pot ser 2 anys de parlar del que farem i de no fer. Aquest no ha de ser l'excusa de la inacció permanent i de la manca d'ambició d'aquest govern. No pot ser l'aval per deixar de treballar. És un element que ens ha d'impulsar aquelles coses que tenim pendents de desenvolupar i concretar, fer-ho, en benefici de crear el marc, el context suficient perquè pugui arrencar bé aquest nou pla estratègic. Però el govern ha de governar, i la manca de pla d'acció i de planificació elemental que mostra aquest govern ja ens preocupa i ens fa dubtar de la capacitat de desenvolupar un pla estratègic. El PSC considera que el pla estratègic ha de comptar amb línies clares en l'àmbit de l'habitatge, per posar un exemple, però també ha de recollir els plans específics liderats per administracions superiors com la Unió Europea. En un plantejament similar es mou Ciutadans, que alerten que 10 anys vista és excessiu. És bueno tener un proyecto, pero el periodo temporal escogido de 10 años encontramos que es excesivo. Deben creer que tienen asegurada la gobernanza vitalicia para haber establecido este periodo. Nos preocupa que se lo tomen como una vía de escape, una vía de evasión, para no afrontar los problemas que realmente tenemos y que hay que solventar. Es estar soñando con el futuro. La CUP també és molt crítica amb el plantejament del pla estratègic, assegurant que hi participaran per responsabilitat, com ja han fet amb el pla de reactivació econòmica i social. Nosaltres també mirem amb recel aquests 10 anys, creiem que 10 anys són molts anys, i pot haver una possibilitat de canvis de govern amb aquests successius anys, però això no vol dir que ens hi girem d'esquena, sinó el que volem és, ja que es genera aquest espai, marcar aquestes línies fermes de màxims que volem que aquesta ciutat es desenvolupi en aquest sentit. La CUP aposta per la sostenibilitat, l'energia verda i l'habitatge com a principals línies estratègiques a estudiar. Volen que el nou document deixi clar que no s'implementaran les APEU, les àrees de promoció econòmica urbana que impulsa la Generalitat i en les quals Reus vol ser pionera. Aquest dilluns les dades de la pandèmia ofereixen un respir després d'una setmana d'increment més o menys constant. A Reus, dilluns, l'índex de rebrot es manté en 288 punts. S'ha frenat l'escalada dels darrers dies, però continuem amb registres molt alts. De fet, la setmana passada, dilluns passat, hi havia més de 100 punts menys d'índex de rebrot a la ciutat. Ens hem de remuntar, de fet, a principis de febrer per trobar registres tan elevats en aquest registre. A Catalunya baixa l'índex de rebrot en 35 punts i se situa en 311. L'RT també baixa a la mitjana catalana en 13 centèsimes. A Reus, aquesta velocitat de transmissió cau 5 centèsimes respecte ahir. Com cada dilluns, també hi ha una frenada evident i important del ritme de vacunes. Aquest diumenge, només una vacunació al Baix Camp, concretament a Cambrils. En tot el cap de setmana, per exemple, a Reus s'han vacunat només 4 persones, segons les dades de la Generalitat.
A partir de demà s'espera recuperar el ritme de la setmana passada al voltant de 600 primeres dosis cada dia a la ciutat i també un centenar de segones dosis. En clau municipal, Reus té la mirada posada, en el trapezi i també en la festa major. De fet, el regidor de Cultura, Daniel Requesens, ha explicat que un dels objectius que s'ha marcat al consistori és el de descentralitzar la celebració de la festa. De fet, buscaran establir diversos espais en els quals es donarà protagonisme a les entitats de la ciutat. Ha reconegut que no es podran celebrar actes com la tronada. També volem que sigui una festa de tothom, dels que hi participen des de dins i també dels que hi participen des de fora. I alhora que puguem tenir espais naturals de la festa repartits per tota la ciutat i, per tant, no només en un punt concèntric de la ciutat, sinó repartits tant com puguem al màxim d'espais possibles. I aleshores que ens permeti tenir diferents moments de la festa. Hi ha alguns que és evident o que ha quedat claríssim que no poden ser, tampoc, en aquesta ocasió. Com és una tronada, entenem. Com pot ser la tronada o com pot ser determinades cercaviles, que per tant és molt, molt de carrer. Paraules del regidor de Cultura en una entrevista al Notícies aquí a Canal Reus. I encara en plana municipal, un nou requeriment judicial obliga a retirar la pancarta dels presos polítics a l'Ajuntament de Reus. El govern s'ha vist obligat a treure-la després que la jutgessa hagi admès un nou auto en el qual obliga a treure la pancarta del balcó del consistori mentre no hi hagi una sentència ferma al respecte. Tot i que el govern havia presentat un recurs al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, l'auto de la jutgessa ara és clar i mana retirar la polèmica pancarta un cop més, tot plegat arran de la denúncia de l'aleshores portaveu del grup municipal de Ciutadans, Juan Carlos Sánchez, l'any 2017, que sol·licitava que es tragués la pancarta perquè atemptava contra la imparcialitat de l'edifici consistorial. La jutgessa, que va instruir el cas, va donar-li la raó, en aquest cas a Ciutadans, i l'Ajuntament va recórrer, argumentant que l'edifici sempre ha recollit l'expressió de la societat davant determinades reivindicacions. I desenes d'activistes en defensa dels animals han protestat a Reus en contra del maltractament animal d'experimentació. Exigeixen una modificació de la llei que ho regula perquè sigui efectiva. Els actes reivindicatius s'han reactivat arran d'un cas recent d'evidències de maltractaments animals en un laboratori de Madrid. Animalistes de Reus han protestat aquest dissabte a la plaça del Mercadal contra l'ús d'animals en l'experimentació. Afirmen que hi ha alternatives ètiques, fiables i més econòmiques que permeten continuar avançant científicament. Si bé aquesta és una lluita que ve de lluny, el recent cas d'un laboratori madrileny a qui se li ha prohibit mantenir temporalment l'activitat investigadora per indicis de maltractament animal ha fet ressorgir les protestes i ha fet créixer la indignació entre la població. A més, els concentrats asseguren que els animals del laboratori encara estan engabiats i n'exigeixen l'alliberament. Per tot plegat, les organitzacions animalistes reclamen una modificació de la llei que regula el benestar dels animals d'experimentació que es va aprovar el 2010 perquè sigui realment efectiva. Aprofitant també aquest cas, reivindicar perquè es revisi la llei, perquè això està posant de manifest que les revisions que s'estan fent no són útils, perquè la investigació que han fet Cruelty Free, que és l'organització que ha denunciat aquest cas, ha sigut de 2 anys. I què ha passat amb les inspeccions que s'ha fet aquest laboratori aquests 2 anys? Per què no ha sortit? No estan siguent útils. Els actes reivindicatius que han comptat amb la col·laboració de la Comissió de Defensa Animal del Col·legi de l'Advocacia de Reus s'han dividit entre el matí i la tarda de dissabte. Durant les protestes s'han cridat proclames en contra de les pràctiques de maltractament animal, s'ha llegit el manifest unitari i també hi ha participat una batucada. Ja sabeu que un cop al mes ens agrada abordar la perspectiva de l'habitatge juntament amb la càtedra de la Universitat Rovira i Virgili. Avui volem saludar a la doctora Milenka Vilca Pozo. Ella és professora de Dret Financer i Tributari, precisament de la Universitat Rovira i Virgili. Doctora, moltes gràcies per ser amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Un plaer. Amb vostè volem tractar les llars compartides i també l'impost turístic. Des de quan aquestes llars compartides s'han regulat a Catalunya? Bé, les llars compartides han estat regulades amb el decret 35/2020 de 4 d'agost, que ha disposat que serà aplicable
un any després de la seva publicació, és a dir, a partir del proper 6 d'agost. I què és exactament una llar compartida? Una llar compartida és un allotjament turístic dintre de l'habitatge principal del seu titular. Qui podrà compartir habitatge amb 4 persones com a màxim, per estades de durada igual o inferior a 31 dies. Cal remarcar que en aquesta figura no es lloga tot l'habitatge, només habitacions, i mentre dure l'estada que faci l'hoste, el propietari titular continuarà residint en l'habitatge. Aquesta és una de les obligacions del propietari. Quines altres obligacions cal que tinguin els propietaris d'aquestes llars compartides més enllà de continuar-hi vivint durant aquest període vacacional? Bé, amb la nova regulació, els propietaris que vulguin llogar habitacions del seu domicili particular per estades turístiques hauran de complir 5 obligacions. Primer, presentar la comunicació prèvia d'inici davant de l'Ajuntament del municipi on estigui situat l'habitatge, ja que l'Ajuntament comunicarà al Registre de Turisme de Catalunya l'alta i la baixa de l'activitat, i el titular de l'habitatge només podrà compartir-la quan disposi d'aquesta habilitació. Segon, hauran d'assegurar-se que l'habitatge està prou moblada i dotada dels aparells i utensilis necessaris per prestar el servei d'allotjament correctament. Tercer, hauran de garantir l'ús privat i independent de les habitacions. No podran destinar les sales d'estar com a dormitori. Quart, hauran d'oferir les places que assenyali la cèdula d'habitabilitat, que en tot cas no podrà superar de 4 persones, 4 places. I, cinquè, hauran d'exhibir en un lloc visible, fàcilment identificable per les persones usuàries, el número d'inscripció de la llar en el Registre de Turisme de Catalunya. També aquest número d'inscripció l'han d'incloure en la publicitat que es faci de la llar compartida. Si em permet, una darrera pregunta. Què és l'impost sobre les estades en establiments turístics i com afecta això precisament als propietaris d'aquest tipus de llars compartides? Ho dic perquè entenc que amb la pandèmia i amb aquestes noves modalitats també de viatjar que estem assumint tots plegats, segurament enguany hi haurà moltes més llars compartides a l'estat espanyol a partir d'aquest 6 d'agost, com vostè comentava. Com i de quina manera els afecta aquest tribut també als propietaris d'aquestes llars? Efectivament, serà així. L'impost sobre estades en establiments turístics és un tribut propi de la Comunitat de Catalunya, conegut comunament com la taxa turística. Aquest impost grava les estades en hotels, allotjaments, càmpings i altres establiments turístics. I també té abast sobre les estades de curta durada en habitatges d'ús turístic o vacacional situats en la nostra comunitat. Ara, aquest impost afecta als propietaris de les llars compartides, ja que com a titulars de l'activitat tindran la condició de substitut del contribuent a efectes d'aquest impost. Això vol dir que per mandat de la llei hauran de cobrar la quota de l'impost als turistes que facin l'estada a la seva llar i ingressar-lo a l'administració tributària. També hauran de complir amb totes les obligacions formals establertes per a l'impost, com per exemple és presentar els formularis telemàtics i conservar la documentació acreditativa de les exempcions aplicades. Es pot dir bàsicament que la norma estableix el substitut del contribuent com el mecanisme principal per al control del pagament de l'impost per part del turista. Per tant, en recaure aquesta condició en el titular de la llar compartida, s'assegura del seu cobrament i ingrés a l'administració tributària.
Doncs moltíssimes gràcies a la doctora Milenka Villga Pozo, ella és professora de dret financer i tributari, avui com a portaveu també d'aquesta càtedra UNESCO d'habitatge de la Universitat Rovira i Virgili. Doctora, moltes gràcies per aquests aclariments. Una abraçada. A vosaltres. Un plaer. Adéu. Després d'aquesta petita entrevista, el que fem és una petita pausa per a la publicitat i tornem de seguida amb els esports i amb la cultura. Fins ara. El Reus Deportiu Miró ha signat un 5-0 contra el Club Patí Voltregà aquest cap de setmana. A Sant Hipòlit, els del Baix Camp van encaixar 6 gols en un partit molt crític per al seu historial, un partit plàcid per als de Jordi García, el d'aquest cap de setmana, el d'aquest dissabte, que ja han arrencat la recta final de l'Hockey Lliga. La visita a Sant Hipòlit de la primera volta va ser un episodi crític a l'historial del Reus Deportiu Miró. Per això i per la desfeta a la Lliga Europea, la victòria d'aquest dissabte contra el Club Patí Voltregà era imprescindible per encarar la recta final de l'Hockey Lliga, amb la tercera plaça en joc. El conjunt del Baix Camp va iniciar el partit des de la base sòlida de l'1-0 que va construir Romà Vancells quan no feia ni 60 segons que girava la bola. Abans, Àlex Rodríguez ja havia tingut la primera ocasió des de la falta directa per una blava molt matinera a Arnau Canà. El 27, però, que no perdona, es va cobrar el gol al minut 15 en una jugada en solitari pel carril central. La primera part va ser plàcida amb moments d'experimentació i possessions especialment llargues al conjunt roig i negre. I a la represa, els homes de Jordi García van repetir l'estratègia del primer acte. Gol immediat d'Àlex Rodríguez, segons després de tornar a la pista. Amb els 3 punts emparaulats, Marc Julià va aprofitar la baixa guàrdia del Voltregà per avivar el foc. Al minut 35, Julià, que venia des de darrere la porteria, va alçar l'esfèrica i la va enviar al fons de la xarxa. 2 minuts més tard hi va tornar gràcies a una impecable assistència de Nájera. Amb el valor afegit del públic, va ser un partit sense imprevistos que va permetre minuts als més joves de la plantilla. Jornada també de refeta per a Càndid Ballart, que va tancar la porteria a 0. Un èxit moral després d'un viatge a Europa amb moltes complicacions sota els pals. Tots vam quedar molt tocats, però el Ditu dissabte passat estava molt tocat i també ha sigut una setmana difícil de recuperar sensacions. El fet de tancar zero doncs, sempre és bo. També m'agradaria dir que quan jugues a casa i quan... Sincerament, quan sents el públic és que és una altra història. Per nosaltres aquest any ha sigut... Sé que no és excusa perquè a tots els equips els hi ha passat el mateix, però canvia molt. Final feliç aquest dissabte per un Reus Deportiu Miró que encara ha de picar molta pedra a l'Hockey Lliga si vol assegurar-se la tercera posició. El pròxim assalt serà aquest dimarts a Sant Sadurní, l'únic partit ajornat dels de l'Elàstica Roig i Negre. Doncs bé, avui és dilluns i precisament d'aquesta golejada segur que en parlaran la gent del Cercle Central. A veure què ens ha preparat de menú l'Edu Pino per aquest vespre. Edu, benvingut. Bé, doncs avui ens visita el Ferran Jiménez després de la golejada del Reus Deportiu l'altre dia, dissabte, contra el Voltregà per 5-0. Ho analitzarem com cada dilluns amb el Ricard Notario i també parlarem avui amb el Manel Seva, president del Club Esportiu Costa Daurada, l'equip de referència del bàsquet en cadira de rodes al territori. I com sempre, crònica poliesportiva i la videoteca al Cercle Central a partir de 8:45 de la nit. Recte final d'aquesta edició de l'informatiu. Arrenquem la setmana de Sant Jordi. El pla que va dissenyar l'Ajuntament de Reus per aquest 23 d'abril preveu un circuit tancat i amb l'aforament limitat al Parc de Sant Jordi. Doncs bé, diverses entitats de la ciutat han emès un comunicat conjunt crític amb aquesta proposta. Diuen que no es contempla la participació de les que posaven parada i, en canvi, se'ls convida a ser-hi presents de manera simbòlica. Tot plegat afegeixen quan el teixit associatiu passa també per un moment molt complicat. Hi haurà Sant Jordi a Reus, però el pla que ha presentat l'Ajuntament amb un circuit tancat i d'aforament limitat al Parc Sant Jordi ha aixecat crítiques des d'una part de l'associacionisme de Reus. Desaproven que la diada estigui enfocada exclusivament al sector professional del llibre i la rosa, un model que, diuen, se centra en la mercantilització de la festivitat. Fem parada a cada seu de les entitats perquè no veiem que hi hagi contradicció de seguretat en fer això. I també omplir aquell dia de cultura, que al final és el que reivindiquem. Recordar que aquell dia és un dia de la gent, és un dia del carrer,
treure aquesta part més capitalista de compra i venda. De moment s'han adherit a la iniciativa diverses entitats com el Casal d'Espertaferro i tota l'esquerra independentista, la Bullanga, el Vall de Diables, l'ANC o Carrutxa. Emplacen a l'Ajuntament a replantejar el model de festa i recorden que el teixit associatiu també passa per un moment crític. A pensar alternatives que sí que incloguin aquestes entitats i associacions, perquè l'associacionisme també està passant un moment molt difícil degut a la pandèmia. I la paradeta de Sant Jordi, per exemple, és un punt de referència de punt financer a vegades per tirar endavant projectes durant tot l'any. Alhora, són conscients que el Sant Jordi d'enguany no serà com el vivíem abans de la pandèmia i entenen que cal adaptar-se per celebrar-lo de manera segura, igual que altres entitats de la ciutat, que si bé voldrien un model més participatiu, no sortiran al carrer el dia 23. Òbviament ens hauria agradat poder doncs, fer una mica de mostra com fem cada any de la nostra activitat cultural, però també tenem l'excepcionalitat del moment que estem vivint, de que la cultura d'alguna forma està condicionada a la situació actual i que no podem tampoc viure al marge. Sigui com sigui, Reus intentarà mantenir viu l'esperit de la Diada, lluny ja de com no es va poder viure l'any passat en ple confinament domiciliari. I aquest diumenge el Teatre Bertrina ha reviscut els espectacles Que no mori el teatre i Pels carrerons del darrere, dues propostes integrades en el projecte Bertrina que es va posar en marxa l'estiu passat. Una parada d'autobús amb un guitarrista present tota l'estona. Aquest és l'escenari que planteja l'espectacle Pels carrerons del darrere, una obra de teatre musical de petit format que fa reflexionar l'espectador al voltant de les maneres d'afrontar un mateix problema. A l'escenari, Joan Masdeu i Georgina Llauradó encarnen dues persones totalment oposades, mentre que Maurici Gené, a la guitarra, es converteix en el tercer personatge. L'obra s'articula, o el relat de l'obra, el Jordi Vall l'articula a partir de dues cançons, i això dona pas a tot l'argument. Per tant, música, interpretació, teatre, guió, tot ha estat agafat de la mà tota l'estona i ha sigut un procés molt, molt bonic i molt, molt xulo de viure, de fer i de treballar-lo. De fet, l'espectacle de Jordi Vall sorgeix dins del projecte Bertrina en temps de pandèmia, un punt de partida que es veu reflectit en les converses dels personatges. Ens ha modificat d'alguna manera, o sigui, això ens ha obligat a encarar-nos a quina era la nostra situació de vida, quin moment vital estàvem vivint, i tu quan... És que, de fet, ha estat un mirall molt gran, no? Sobretot en el moment en el que no ens podíem moure de casa, la majoria de la població. Se't planteja què vols fer amb la teva vida, no? Si vols continuar tal com estàs vivint, si realment creus que hi ha d'haver un canvi, no? Els intèrprets esperonen el públic a valorar si han de fer canvis en la seva vida i no quedar-se aturats a la parada del temps. I quan veus que ja ets allò, amb aquesta proposta cultural, nosaltres posem punt i final a aquesta edició de l'informatiu. Ja saben que poden continuar informats al web canalreustv.cat, que acabem de passar un molt bon dilluns. Repsol t'ofereix el temps. Demà dimarts tindrem una jornada força similar a la d'avui, amb un cel mig ennuvolat i algunes ullades de sol. Les temperatures es mantindran per sota la mitjana, sent força fresques tant les mínimes com les màximes. El vent es mantindrà feble de component sud-est, amb cops entre 10 i 20 km per hora.